L'Hermandat Rociera de les Franqueses del Vallès celebra des de fa 6 anys el seu dia del soci. Aquest dissabte s'han tornat a reunir per celebrar una missa a la sala polivalent del Centre Cultural de Bellavista i per fer un dinar popular per a 250 persones. Pel que fa al menú, aquest any han tastat carn a la brasa i mongetes seques. Tots han pogut dinar també a les instal·lacions del mateix Centre Cultural de Bellavista, que s'ha convertit en un gran menjador per a l'Hermandat. Després de dinar hi ha hagut temps pels espectacles, concretament del cor de l'associació i per balles sevillanes. El dia del socio és sagrado. ¿Por qué? Porque el socio tiene que tener un día. Un día que también tiene sus obligaciones, igual que tenemos nosotros la Junta. La Junta tiene nuestras obligaciones, pero el socio también tiene sus obligaciones. Y por eso hoy ellos, aparte que tienen sus obligaciones, van a disfrutar del día del socio.